i a Estemen Falles. I es nota perquè la Universitat Politècnica de València ha rebut la visita de les falleres majors de València i les seues corts d'honor. El rector ha saludat la comitiva amb la companyia de les falleres majors i els presidents de la falla avinguda dels Tarongers Universitat Politècnica Camí de Vera, un acte que celebra falla 20 anys. És un orgull tindre l'oportunitat de visitar totes les institucions i la Universitat Politècnica de València, encara que no he tingut el plaer d'estudiar ací, no tinc molts amigues i amics que han vingut i que em conten meravelles, doncs és tot un plaer. Jo crec que l'ofrena perquè això de passar baix el mant de la Xeperudeta m'agrada molt. L'experiència de ser faller és inolvidable i, que segur que m'ho passa genial. M'ho passa molt bé amb els meus companys i companyeres, per tant, espero passar-me bé. Representaré la falla de la Universitat Politècnica de València i és un somni. I jo vaig ser fa 9 anys sent fallera major infantil i en una altra vegada sent fallera major. I, és un any meravellós. La Universitat Politècnica de València és l'única universitat que té una falla. També ha tingut un paper molt important en el reconeixement de les falles a nivell internacional. Pongo en valor al profesor José Luis Montalbà, que en el año 2007, siendo responsable de la oficina de la Cátedra UNESCO en Valencia, fue el primero que tuvo la iniciativa y la idea de solicitar para Valencia que las fallas fuesen un patrimonio inmaterial de la humanidad. En las dimensiones de esta universidad, en el arte, en la ciencia, tecnología, en la gestión de empresas, estamos implicados en las fallas. Són dies plens d'actes fallers i demà tornaran a coincidir. Serà l'Ajuntament de València, on acompanyaran les falleres internacionals a veure la mascleta.